Amb l'inici de la 11a Lliga, el Club de Pesca Esportiva La Parola de Roses també ha començat la celebració de la seva primera dècada d'història. Sí, aquest any fem 10 anys des de la creació del club i bueno, estem molt contents perquè des que va començar tot ha anat a més. Vam començar amb pocs socis i cada cop hem mantingut el nostre ritme de 30 o 35 socis i molt bé, estem molt contents perquè bueno, cada any mantenim el nostre ritme. Un club que cada vegada compta amb més participació en els seus concursos, a la seva lliga, i que cada vegada és més conegut, no només aquí, sinó també a nivell nacional i internacional. És un club petit, però la veritat que degut als èxits esportius dels nostres esportistes que hem tingut campions de Catalunya i campions d'Espanya en Sergi de U21 l'any passat, també va participar al Mundial d'Espanya i al Mundial d'Itàlia l'any passat, on va quedar medalla de plata amb la selecció espanyola, i també els nostres dos Opens que fem a Roses, el Golf de Roses i el Benèfic dels Pernils, que són molt acollits a tot Catalunya i al sud de França ve moltíssima gent. Una entitat rosinca que compleix 10 anys amb molt bona salut.